El casc antic de Sarrià estrena nou sistema de recollida de residus. Una recollida selectiva porta a porta que ens beneficiarà a tots per estalviar matèries primeres, materials, aigua i energia, disminuirem el volum de residus que han d'anar als ecoparcs i també estalviarem diners ja que s'optimitzen els processos de gestió. Els veïns i veïnes del barri, per tal que aquest projecte funcioni correctament, el que han de fer és baixar les escombraries, els residus, aquell dia que toca cada una de les fraccions. Hi haurà recollida durant 4 dies a la setmana, el dilluns, el dimecres, divendres i diumenge, i cada un d'aquests dies s'hauran de baixar unes determinades fraccions. La recollida dels residus orgànics, de la matèria orgànica, es recollirà els 4 dies i els veïns i veïnes ho hauran de baixar a la porta de casa amb un cubell de color marró rígid que se'ls proporcionarà. Després, els residus de la fracció resta només es recolliran un dia a la setmana, els dilluns, i ho podran baixar amb una bossa específica que també se'ls entregarà de forma gratuïta per baixar aquest tipus de fracció. La fracció dels reciclables, que inclou tant els envasos de plàstic com de metall com altres materials que no siguin pròpiament envasos de petites dimensions d'aquests formats també per metall i per plàstic, es baixaran el dimecres i el diumenge amb unes bosses també específiques que els informadors els entregaran a casa. Pel que fa al paper i al cartró, hi haurà una recollida només un dia a la setmana, el divendres, ho podran baixar doncs, plegat i lligat o amb una bossa de paper. I després hi ha una altra fracció, que són els residus sanitaris, que són aquells residus doncs, com, per exemple, bolquers, compreses, excrements d'animals, sorres de gat, que es podran baixar qualsevol dels 4 dies que hi hagi recollida amb un adhesiu específic a la bossa que indica que són residus sanitaris. Els residus s'hauran de treure entre les 20 i les 22 hores i deixar-los davant de la porteria. Per separar la matèria orgànica, s'entregarà un cubell de 10 litres de capacitat i un segon de 20 litres. El primer s'ubicarà a la cuina de casa, on hi posarem una bossa compostable que es repartirà. Es col·locarà en aquest cubell airejat per evitar les males olors i una vegada haguem de treure-ho, ho farem passant la bossa compostable al cubell més gran, que s'haurà de baixar entre les 20 i 22 hores al davant de la porteria i s'haurà de recollir aquest cubell abans de les 10 del matí. La utilització de bosses translúcides de color groc serviran per als residus reciclables, els plàstics i els metalls. Per residus sanitaris, s'utilitzarà una bossa de color negre i per rebuig s'utilitzaran bosses translúcides de color gris. Per la recollida de paper i cartró, que es farà un dia a la setmana, el divendres, plegarem les caixes de cartró perquè ocupin menys espai i facilitar les tasques de transport i estalvi d'energia. La recollida de vidre no es farà porta a porta, sinó que es mantindran aquells contenidors de recollida que ja hi ha distribuïts en el barri i els ciutadans, els veïns i veïnes hauran de portar el vidre en el contenidor com feien fins ara. Aquest nou sistema de recollida de residus es posarà en funcionament a partir del 19 de febrer.